15 de gener de 2017. Avui és la primera ruta de moteros granollers. S'hem aplegat aquí, uns quants, unes 20 i tants motos, en MG Racing Store, i d'aquí anirem a esmorzar al Castell del Brull. Després d'allà, doncs, ja decidirem, però bueno, la nostra intenció és anar cap a la Molina, a la neu, per la Collada de Tossa. Des de la Collada de Tossa, la Molina, anirem a les pistes a la Bau, llavors allà anirem al tancant que se va cap a Castellar de n'Hug. Estem aquí aparcats. I llavors des de Castellar de n'Hug, doncs ja mirarem cap on tirem. Segurament cap a la Pobla de Lillet i cap avall. En bona mesura, avui aquesta és la ruta inicial, però depèn molt de com estiguin les carreteres, ja que diuen que estaran glaçades, farà molt de fred, però bueno, els moteros granollers no ens atura ningú. Estiu, hivern, fred, calor. Nosaltres sortim amb moto, que és la nostra passió, sempre amb seny, seguretat, salimos todos, volvemos todos, que és el lema, i a passar una bona estona. Es pot disfrutar de la moto, que es faci molt de fred, molt ben equipats, i això és el que farem avui. Bueno, des de la entrada, des de la porta de MG Racing Store, ja en 5 minuts, després del corresponent briefing, marxem cap a la neu. Bé, estem aquí ja en el restaurant El Castell del Brull, però també hi ha alguns que venen alguns petits utilitaris a fer 4 curves, igual que nosaltres. I ara anem ja al restaurant. Són les 9, poc més. Anem a esmorzar, cosa molt important. Llavors ja d'aquí tirarem cap a la Molina. Raúl, por streaming, ¿eh? En streaming del frío que hace, ¿no? Sí, para mi carrasca. Yo de momento no me tengo un casco, que estoy dentro del restaurante, pero bueno. Y aquí una petita panorámica de las nuestras motos. Anem a esmorzar. La bencinera fot un rascavent, les bombes de neu, no sé si s'aprecien. Jordi! Ei! Doncs bueno, perquè veieu com està de fet això. Això és el lago, i no de los cisnes, tot glaçat. I les bombes de neu que es ve de cara. Anem a continuar pujant una mica més i a veure què trobem.